Cardedeu decideix, la iniciativa cardedeuenca que promou una consulta sobre la independència, compta ja amb prop de 300 persones adherides. La xifra de ciutadans que donen suport a la consulta ha augmentat darrerament i molt ràpidament en els últims dies, i des de la plataforma s'anima a la resta dels cardedeuencs a afegir-s'hi. Per això i també per donar a conèixer la campanya que es durà a terme fins al dia de la consulta, demà dimarts, es farà la presentació de Cardedeu decideix, el nou local de l'entitat, a la plaça Marc Viader. Dijous passat s'hi va fer una reunió plenària en què es va aprovar per unanimitat el manifest de Cardedeu decideix, que es pot consultar a la web cardedeudecideix.cat. També es va informar que les donacions superen ja els 1.000 euros. La Comissió d'Economia, però, adverteix que encara no són suficients per a les despeses que es generaran de la consulta. Com a part dels actes de la campanya, Cardedeu decideix tindrà una paradeta el dilluns passat, el dilluns que ve, volem dir, al mercat, i cada cap de setmana es traslladarà a un barri de Cardedeu. Aquest dissabte l'entitat serà el barri del Poble Sec i el centre de la vila.